The colorful clothes she wears and the way the sunlight plays upon her hair. I hear the sound of a church. I avui comencem diferent. El misteriosament feliç Jesús Ferrer comença amb aquestes noves bones vibracions de Beach Boys. Bon dia, Jesús. Bon dia, Jordi. Què tal, aquest canvi de sintonia? Bueno, és que avui volia titular directament el programa Good Vibes de Beach Boys, però ja directament han posat la cançó que perfectíssim i així ja la recordem. Volia parlar pues, una historieta que comença en aquesta cançó i parlem de les bones vibracions. Ah, perfecte. Vinga, va, pues. Explica'ns, a veure, bones vibracions. He trobat la història de com se va composar aquesta cançó i es veu que el compositor, m'imagino que el cantant de Beach Boys, el compositor va pensar en sa mare que un dia li va dir quan era menut. Diu, és que els gossos lladren a la gent de males vibracions i a la gent de bones vibracions no lladra el gos. A partir d'esta connexió amb sa mare va decidir, ostres, les bones vibracions, no sé què. Va ser tot un èxit, la cançó, disc de platí, número 1 a Regne Unit i després a tot el món, bastant ben posicionat. I esta cançó surt a Perdidos, per exemple. Bueno, en moltes pel·lícules, no? És que és superfamosa, sí. M'has explicat a Perdidos i ara, ens ho farà recordar perquè Perdidos ja fa 20 anys que va acabar. Bueno, però en aquell temps... Fa 20 anys, que va acabar. 20 anys? Bueno, va acabar el 2011. Jo el dia que es va acabar l'últim episodi vam fer una trobada. El dia que es va acabar havia cursa enigmàtica. El dia que es va acabar... L'últim capítol que es va emetre... No, era just el dilluns. No, era festa de mercat. Jo me'n recordo fer la cursa enigmàtica, anar a dormir i despertar-me per anar a veure l'últim capítol de Perdidos. Que va ser la millor sèrie. Bueno, en aquell temps, quan no hi havia Netflix... La era dorada de les sèries va començar, jo crec que gràcies a Perdidos. Home, aquí van flipar tots. Aquí van flipar i eren Perdidos la màster de l'univers en aquella època i després aquelles sèries que li van rodejar perquè sí que després estaven Mujeres Desesperades, 24 i a partir d'aquí ja... Bueno, pues grans sèries que l'època dorada de les sèries. Hi ha més fan de sèrie que de cine últimament i tot, no? Sí. Però Perdidos va fer això, ens va unir a tots. Després ens va desunir també al final, no? Però... Vam acabar tots barallats a l'últim episodi. Sí, però... Però, sí, amb Xavier Miró vam fer trobades de friquis de Lost. Les fèiem al casal, ne vam fer una o dos al casal, crec, que hasta vam desmuntar los asientos d'una manet i simulàvem que era l'asiento de l'avió, el pujàvem a l'escenari i anàvem en bates blanques, Xavier i jo, i allí venien 4 friquis a parlar de sèries quan encara ho baixàvem en emule, esperàvem la traducció al català. O buscàvem els subtítols, no? Els subtítols en català, perdó. Buscàvem els subtítols, sí. Sí, bueno. Ha plogut molt, és una sèrie de culte, i al final de l'última temporada hi ha una escena en què surt esta cançó, en què, és l'escena més emocionant de tota la... se diu que és l'escena més emocionant de tota la sèrie, que és aquella que surt pintat a la mà, no és lo barco de Penny, mentre, el protagonista, para que li arribi el missatge de la Penélope, descodifica amb les notes d'aquesta cançó. Posa Not Vibes de Beach Boys, les notes, descodifica, li arriba el missatge de Penny i li avisa que no era el seu barco. Bueno, disculpeu. Pues, jo avui volia parlar de les bones vibracions. Bones vibracions, si fóssim molt simplons, diríem que estem parlant de frases en bones vibracions. Si fóssim molt simplons, estaríem parlant de Mr. Wonderful. Mr. Wonderful, que es va forrar que te cagues el 2017, hasta el confinament, hasta el 21, van guanyar milions i milions, però no estem parlant de Mr. Wonderful. Però quasi, estem parlant de frases que et donen bones vibracions. Llavors, inicialment, frases que et donen bones vibracions, si comencéssim a l'etimologia més inicial, estaríem parlant dels mantres. Estaríem parlant de frases que quan les pronuncies et donen molt de benestar. La definició de mantra, així de memòria, és que mentre dius la frase no te ve cap pensament. O sigui, el que estem dient aquí d'intentar que no te vinguin pensaments, si hi ha algun moment que vols estar concentrat, si comences a repetir un mantra,
jo què sé, te'n pots inventar algú. Me ho mereixo tot en esta vida i vull que m'arribi tot en alegria. I vull ser feliç. Sí. Doncs ens inventem este mantra. I si comencem a repetir-lo, me ho mereixo tot en esta vida i vull que m'arribi tot en alegria i ser feliç. Me ho mereixo tot en esta vida i vull que... I si mentre estàs repetint esta frase, el que fas és que no et penses. O sigui, llavors, a la història de les frases aquestes que es repeteixen, sobretot això ho han portat tradicions antigues, i el mantra més antic se li diu que és l'Om, que és un mantra en què simplement fan Om. I això ha anat derivant... Bueno, el mantra és índio, crec. Fins i tot hi ha una icona de WhatsApp de l'Om. Tu poses a l'icona Om i t'apareix el símbol, que sembla com un 30. Llavors, Om era dels, no recordo molt bé, dels índios de no sé qui, i els àrabs van rebre Amin, els europeus, sobretot els catòlics, van rebre Amen, i Estats Units li diuen Amen, però estem parlant, i hi ha llocs, que és la que més m'agrada, que diuen Aum. I llavors, m'ha agradat este de la Om, que es diu que mentre dius la A, te vibra el melic. Mentre dius la O, te vibra el pit, que seria el cor. I mentre dius la M, te vibra el nas. Llavors, si pronuncies en molta dedicació, i et fixes una miqueta, notes que te vibra el melic, te vibra el pit i te vibra la punta del nas. Hi ha qui explica que el que fa és connectar el cor amb el cap. I directament, si vas al Vaticà, quan diuen Amen, ho fan més llarg. Fan Amen. I realment fan exactament el mateix que totes les comunitats de tot el món, en què quan diuen l'Om, els hi vibra tant el cor i el cap, però s'ha de dir en aquesta freqüència que en aquell moment, mentre estàs dient Om, i quan acabes, torna a començar, i quan acabes, torna a començar, és com si estéssim dient aquí els catòlics Amén, realment en aquell moment no pots pensar en res perquè estàs pensant en la paraula. M'ha agradat que he estat buscant i, atenció, m'he trobat matemàtics que diuen que la freqüència Om ben cantada arriba a 432 MHz, que és molt semblant als 440, que és el La major. I el La major és la nota és la nota del mig de l'escala musical i és en la que s'afina. I després hi ha matemàtics que diuen que aquesta freqüència és la freqüència de l'univers. Què vol dir que sigui la freqüència de l'univers? Pues que aquesta freqüència se sent pel mig dels planetes, o sigui, l'han sentit en algun lloc, els astrònoms, i és una freqüència que és molt típica de l'univers. No sé, ho han dit matemàtics. Bueno, és igual. Que aquí, fins i tot, hasta la ciència se posa de que el Om sembla que mos connecta a l'univers. O sigui, directament és el soroll més centrat. Hi ha qui diu que és el soroll de la pau. És el soroll que et dona pau. Este és el mantra més antic, l'Om. Després n'hi ha molts més, estan en una llengua molt antiga, no me'n recordo com se diu, més antiga que el llatí. I després hi ha diferents frases, com podríem dir, diguem-hi, qualsevol dels estribillos de les nostres cançons d'avui en dia podrien ser mantres. O sigui, mentre estem cantant aquell estribillo a un concert, realment no hi ha ahir, no hi ha demà, estem a l'avui. Mentre estem dient, jo què sé, la de la Marina de Figaflowers, la Marina està morena, mentre estem dient la Marina està morena i repetint la Marina està morena i la gent allí de concert donant-ho tot, els estan vivint el present i estan en pura felicitat sense pensaments. O sigui, això ha existit a tota la història de la humanitat i fins i tot ara les cançons també quan tenen els estribillos... Tenen alguna freqüència que... Bueno, no, pel sol fet d'anar-ho repetint no pots pensar. I llavors... També passa amb la poesia, suposo. Evidentment. És que mentre estàs concentrat llegint alguna cosa, passa que si ho estàs llegint estàs pendent de la vista.
Però si tu memoritzes una frase i després tanques els ulls, i tu vas memoritzant repetint la frase, i no la mires, és este l'efecte. Perquè mentre estàs dient com si estessis dient els rius d'Europa, o si estessis dient jo què sé què, mentre estàs fent un acte de memorització, de sentir la frase, de no pensar en res més, te desconnecta de tot. Hi ha qui diu que això és boníssim per a meditar, hi ha qui diu que això és boníssim per a relaxar-te. Moltes vegades he dit aquí a la ràdio que si hem d'entrar a una reunió important, te tanques un moment al lavabo i respires 10 vegades i te relajes, doncs podríem dir un mantra. Podríem dir, tu ara vas a una reunió i tens molt de complexe d'inferioritat, i tu entres al lavabo i en veu baixeta, clar, perquè si ets en el lavabo al costat igual agafa alguna cosa, i tu dius, ostres, me mereixo lo millor, tot anirà bé, ja veuràs... És que semblen frases de Mr. Wonderful, però vull dir, és igual, ni que siguin frases de Mr. Wonderful. T'has de parlar bé a tu mateix. Tu et dones bones paraules positives, i en aquell moment, mentre estàs repetint-ho, si ho repeteixes 10 vegades, en aquell moment no et poden vindre mals pensaments. I aquell momentet que no té bé, no seràs capaç, això anirà una merda, serà un desastre, està bé, que li dic Pepito Grillo que la tenim aquí, i això serà un desastre, i ja veuràs com ara te fotran una bronca que te cagues, perquè no ho has fet a termini, perquè no estàs a l'altura de l'anterior, que tu succeeixes, perquè... O sigui, esta veu que t'està atormentant a tu mateix, tu entres en aquella reunió fet una merda. Clar. La puta veu que tenim aquí dins. Sí. Llavors, com la podem fer callar mínimament? Com? Tu repetixes una frase, com si no hi hagués a demà, i anirà tot bé, ja veuràs, tot anirà bé, me mereixo el millor, anirà tot bé, el jefe no l'agafarà en mi, no me té mania, sóc una persona que me mereixo el millor, me mereixo l'abundància, i així va repetint, i mentre estàs dient aquestes paraules en una mica de canguelo, estàs aconseguint que durant un momentet no te venen aquells mals pensaments i la taquicàrdia baixa i te relaxes, i llavors ja entres a la reunió en una altra freqüència, en bones vibracions. I ara ja, l'últim pas, ja seria si tenim molta temor o tenim molt de sensació de ai mare, i ara no me'n sortiré. Jo tinc uns mantres, jo tinc els meus propis mantres que els utilitzo sempre, per exemple, quan començo la ràdio. Abans de començar la ràdio i tanco els ulls, que ningú sabeu el que estic fent. Sí, perquè la gent te veu. Que tenim Instagram i tenim YouTube. Doncs me repetixo una frase jo a mi mateix, me la repetixo. Què te repetixes? Sí, ara l'explico, però me la repetixo per a tranquil, tot anirà bé, ja veuràs... No és aquesta frase, és una altra. Però vull dir, m'estic baixant la taquicàrdia, ja veuràs, tot anirà bé, llavors com em dius, benvingut, com estàs, Jesús? Jo estic super de puta mare fent hola, i sempre me dius, ai, que bé que estàs. I és de que m'he baixat la taquicàrdia. Això s'ho han quedat quasi totes les religions i li diuen resar. Tu mentre estàs resant, Dios mío de mi vida, que no me venga el temporal, que pugui pagar la hipoteca, per favor, que pugui pagar la hipoteca. I ho repeteixen tantes vegades, per favor, que demà vagi tot bé, que demà a la reunió vagi tot bé, mentre estàs resant, és exactament el mateix, per això ho faran totes les religions. Però jo no dic per debatir una mica, que el millor de dir que tot vagi bé és dir, vinga, tu ets bo i ja veuràs com t'anirà bé. Sí, evidentment. Saps? Perquè una cosa és anirà bé i ho deixes com que la culpa serà de lo que passe, no? I al final és dir, no, tu ets bo. Això sortia en Rocky, no? En quines pel·lícules. Venga, tio, tu puedes, tu eres el mejor. Sí, tu puedes, eres el mejor, sí. I t'ho dius a tu mateix. Pues això... Bueno, ara estic estudiant el màster de professorat i tindré un màster fins al febrer perquè estic estudiant, m'estic tornant loco, treballar i estudiar al 51 no li desitjo el meu pitjor enemic, i a més me toca fer pràctiques, o sigui, pels matins aniré a fer pràctiques. Això ja ho vas dir la setmana passada. És que t'ha calat molt, Estic una mica agobiat. Després tinc que fer el treball final de màster, juntament en tot això, i a més engegar projectes d'emprenedoria. I ara dijous comencem Pallassos Hospital, al Verge de la Cinta, i no paro d'engegar coses i no paro de fer, i un dia moriré. Doncs bueno, hem fet ja una assignatura, tenim examen el dia 19, i l'assignatura és la teoria de la personalitat, i parla una mica del creixement i l'aprenentatge de l'adolescència, i
I no sé on volia arribar en tot això. No sé. Què m'has preguntat? Jo he de dir-te coses xules a tu mateix. Tu vales mucho, tu eres bueno... Ah, sí. Pues això, jo, que mos recomanen els profes... Jo abans de sortir a l'escenari me dic, Jordi, va, vas a salir y te lo vas a pasar bien això. y vas a disfrutar. És guai. Si se ríen, bien, y si no se ríen, es el problema de ellos. Tú vas a subir y te lo vas a pasar bien. Pues això és com resar. I això ho dius en veu alta? Sí. Molt bé. Però clar, no, m'ho dic a mi. Tu dius en veu... No, m'ho dic a mi perquè som gent que estem som gent, hi ha bambalines, hi ha gent... Però jo me tanco els ulls i començo a moure'm i començo a dir, vinga, va... Pues això és superxulo. Això, bueno, ara m'he recordat què volia dir. Els profes... Te dic una altra cosa. Saps què feia abans dels exàmens? Quan feia COU, que en el moment que més nerviós te posaves, en exàmens en l'època de COU i batxillerat. I jo me'n recordo que em posava la banda sonora de John Williams, de Jurassic Park, saps? La de ta-na-na-na-na, que puja, i me la ficava tota pastilla i sortia de casa i me voy a comer el mundo, saps? I era l'única... És molt guai. He sentit de profes que es posen un tipus de música clàssica abans d'entrar a classe i diuen que en esta freqüència suposen 5 o 10 minuts, se tanquen en cascos, per a sortir ja a l'escenari, no? Sí. A la classe. No? Pues relaxat, sense ira, guai, controlat... Pues això, a la classe esta mos diuen que hem de sempre recomanar molt bé als alumnes, sempre dir-li molt bé, sempre comentaris positius, molt bé, ho has fet molt bé, el feedback del Moodle sempre ha de ser positiu, superbé. No pots dir, joder, te n'has deixat la meitat. Dius, molt bé, però trobo que podries afegir això, i això, i això. O sigui, totes aquestes coses de molt bé, molt bé, molt bé, que al crio li va tan bé, hem de pensar en el nostre crio interior i mos hem de dir hem de tenir un bon feedback per Moodle, de dir, molt bé, tot anirà bé, i és el que tu comentes que feies a les actuacions. Pues això, precisament, és el que jo faig abans de començar. Jo tinc Bueno, és millor buscar mantres ja fets, perquè el que tu dius, perquè si ara l'improvises, no ho dius a la freqüència guai. La freqüència guai és jo m'ho mereixo, no és que tot anirà bé, no és així genèric, sinó serà perquè jo me mereixo l'abundància. És xulo buscar mantres fets, jo n'utilitzo uns quants, i precisament ara fa un any, ma filla de 16 anys me va dir, puges en mi al Shambhala, a Port Aventura? I a mi me fan una temor horrorosa. Oh, sí? Les atraccions estes me fan una temor horrorosa, però clar, era ma filla, i vaig dir, vinga, va, doncs pujaré al Shambhala. I el Shambhala, saps que vas pujar així poquet a poquet, hasta allà als collons? Jo estava dient, soc esperit, soc a veure com és això? Soc esperit, soc lo sant fill de Déu, lliure de tota limitació, salvat, sa i ple, lliure per perdonar i lliure per salvar el món. I tornar a començar. Soc un esperit lliure de limitacions i llavors ma filla no se m'ha donat compte, però jo com si jo pujava per allí com a tot anirà bé, jo no me passarà res. I vaig fer el Shambhala i no va passar res. I ara diumenge vam tornar a anar a Port Aventura i ma filla em fa puges en mi a l'huracan Còndor, que és aquell que caus en vertical? Mai a la vida ho havia fet i havia promès que mai a la vida ho faria. Si ma filla de 16 anys me diu, papa, tu puges a l'huracan Còndor? Abans d'ahir, diumenge, pujant a l'huracan Còndor amb ma filla, tota la cola que vam fer, miràvem allà dalt. I te juro que el més complicat és la cola, perquè tu mires aquells que els hi cauen els peus i és que te venen totes les temors, és que estem carregats de temors, te venen totes les temors i jo pensant... I fins a l'últim moment dic, home, jo no puc deixar ma filla de 16 anys aquí, puja, que jo me largo. Pujo, i mentre estàvem pujant, de moment unes vistes brutals de Port Aventura, unes vistes brutals, i jo repetint-me. I de la petroquímica. I jo repetint aquestes frases, i vaig arribar a dalt i dient, anirà tot bé, jo no tinc temor, jo sóc esperit, sóc el sant fill de Déu, lliure de tota limitació, jo no tinc cap de limitació, no tinc temors, jo estic sa, estic salvat i no me passarà res, perquè estic a les mans de l'univers i no me pot passar res. I res, vaig baixar i no va passar res, i vam riure un munt, i ma filla me fa, què resaves pujant, papa? Te va enganxar resant, no? I aquí s'ha inspirat el programa d'avui perquè, clar, jo no sabia que això era resar, jo només repetia un mantra.
Jo intentava baixar-me les taquicàrdies. Intentava... Vaig a passar una situació una de les més complexes de la meva vida i... Ahir, Santi Valldeperes, un profe que hi ha a l'Institut de l'Ebre, ens va fer un vídeo per a promocionar l'institut i me van posar al plató, perquè allí hi ha un FP de visió, me posen al plató i me diuen, ara t'entrevistarem i has de parlar del departament d'informàtica, de lo guai que és este institut, de lo no sé què... I van tindre allí un munt de rato, però és que els joves estos no els hi anava la bateria, Santi els hi fotia canya, això és per no dependre, per dependre els inalàmbrics, ja us ho vaig dir jo, enxufau, i jo davant d'uns focos, i vaig començar a posar nerviós en una pantalla gegant que se me veia al meu careto, i a punt de començar, i llavors me va vindre un altre mantra que m'agrada molt, que no me'n recordava molt i avui l'he buscat, és estic aquí només per ser útil. Estic aquí en representació d'aquell que m'ha enviat. No m'he de preocupar pel que he de dir ni pel que he de fer, perquè aquell que em va enviar em guiarà. Em sento satisfet de ser on sigui que ell vulgui, perquè sé que ell estarà amb mi. Sanaré a mesura que permeti ensenyar-me a curar. Jo mentre repetia aquestes frases, jo estava amb els ulls tancats, com aquí a la ràdio, baixant-me la taquicàrdia, anirà tot bé, no t'has de preparar cap guió, diràs el que faci falta perquè el que sigui necessari. I llavors van dir, vinga, comencem, obro els ulls i comença la gravació i me vaig relaxar molt. I era una experiència que volia compartir perquè lo de les bones vibracions, estem parlant de música, estem parlant del que sigui, i jo us recomano que quan esteu cagats pujant a l'huracan Còndor, aprofiteu el que fan les altres religions, que és resar, o no sé com se diu. Jesús Ferrer, gràcies per donar-nos aquestes noves vibracions. Hem d'acabar, que avui se'ns en va el temps. Hòstia. Que passis molt bona setmana. Igualment. I molt bones vibracions. Bones vibracions. Adéu.